Avui ens ha fet arribar l'Ermengol per compartir amb nosaltres i... S'ha de tendret, perquè sí, normalment ser... sempre porta... Ja li està incubant. Alguna cosa ja tenia. Ja tenia, algo pobre. Bueno, més coses, Lorena. Doncs anem a parlar una mica, molt poc, del Nadal. Dos notícies en concret del Nadal. Una és un vídeo de que és el Pare Noel ha hagut d'utilitzar internet, els mitjans de comunicació, etc, tots ells, per enviar un missatge als nens i nenes de tot el món. El veiem i el comentem després. Doncs vinga, ho veiem. Doncs vinga. La indemnización no soluciona todos los problemas después de un accidente de coche. Por eso en AXA hemos creado el servicio integral AXA para accidentados corporales de auto. El único que te da a ti y a tu familia apoyo médico, psicológico, legal y económico hasta la total recuperación. AXA, reinventando el seguro de auto. I Lorena, i què diu el Pare Noel aquí? És que estic concentrada, eh? Estic concentrada en intentar escoltar-lo. El que està passant és que un dels seus... ho diré... Elfos? No, els renos. No recordo com se diu en català, ostres. Bé, doncs el Rudolf s'ha fet mal amb una poteta i llavors no pot carregar, clar, el tren, no pot carregar tots els regals que habitualment demanen els nens. Llavors, el que demana el Pare Noel des de Lapònia és, parlant en espanyol, que això es demostra que és... Que el Pare Noel és màgic. Vamos, totalment. Doncs per això dic que és una demostració de que ens escolti a tots en qualsevol idioma. Doncs ha demanat... Ara. Ha estat així com un... És màgia. Doncs, això, no li que busquis demana... una altra explicació. No, i a més jo que busco poques explicacions. Doncs a veure, el Pare Noel demana que per evitar que el Rudolf pugui se faci més mal a la poteta, que els nens i nenes demanin menys regals que de costum, perquè així podrà repartir tots els nens tindran un regal. Tu ja saps la carta? Jo sí, però als Reis. Els Reis, tu ets el Rei. I el Rudolf no m'afecta. No té... No. O sigui, jo soc de tot, perquè de regals... Sí, el que caigui està bé, no? Sí, però jo la carta als Reis. Sí, la carta als Reis. Si el Pare Noel vol deixar alguna cosa, perfecte. I si caga el tio, doncs mira, també. També. Jo si puc, li dono. Ai, molt bé, molt bé. Sí, sí. La tradició s'ha de mantenir. Lorena, hem de marxar. Alguna cosa més? Jo no, jo sí, tinc més coses. Mira, jo me quedo. Tu marxa on vulguis. Estats Units, que això està molt bé, ha prohibit als jutges i als fiscals i advocats de tot tipus ser amics al Facebook. Reconeixen que no té res a veure que tinguis amic al Facebook amb un jutge o si ets fiscal i tal, i que siguis amic a la vida real, però això pot donar malentesos i dir que hi ha tracte de favor, etcètera. Així que... Quines coses, no? Sí, ves, és que, i sobretot, bueno, si hem de venir ja ho tornarem a repetir, però no us deixeu fer fotos, a mare que venen els dinars de sopars de Nadal, no us deixeu fer fotos amb una actitud rara i tal, que després tot ho pengen. I a més ens han posat. Mira, aquí, la web monster.es. Doncs mira, s'ha de vigilar. Cert, nosaltres tenim el grup d'amics del Cafeïna, que si voleu fer-vos amics, doncs és molt senzill. Entreu al Facebook, ens busqueu i nosaltres us convidem. I si no voleu, doncs allà vosaltres. Sí, no, escolta, nosaltres no obliguem, eh? No. Si voleu, benvinguts. I ja està. Lorena Metaute, fins la setmana vinent. Molt bé, espero que ja estigui l'Ermengola. Doncs a veure, també ho esperem, eh? I des d'aquí una altra vegada, no solament a l'Ermengol, sinó totes aquelles persones que no es troben bé, que estan a caseta, amb la manteta, doncs tranquils, que això no són uns dies. I que aprofitin. Però si et trobes malament, de veritat, eh? L'ideal és si estàs a casa et trobes bé, però si estàs malament... No, si et trobes bé no estàs a casa, però vull dir que se tapin, que suïn i aprofiteu a dormir. Jo és que sóc així de mansa.
Doncs les recomanacions de Lorena Metalte, amb ella li donem les gràcies com sempre per estar amb nosaltres la setmana que ve més, i fem una pausa per la publicitat i continuem amb més temes.